Hola, sóc Clàudia i avui us porto un altre llibre de la meva fantasia que he agafat de la biblioteca de Roquetes. Comencem! Este llibre és lo segon de mia fantasia, que es titula Hi ha un cronc a l'escola. Està escrit per Elisenda Roca i les il·lustracions són de Betowers i l'editorial és Combel. Este llibre parla de que la mia fantasia comença el seu primer dia d'escola, a primer, i se n'adona al pati que un company seu és un cronc, una cosa dolenta. Llavors fan una missió per a desfer el seu cor de pedra, però primer tenen que saber per què. Perquè té un cor de pedra, perquè té enveja del seu germà. I fan una missió i tot va molt bé fins que el seu germà petit l'abraça. I totes aquestes coses i altres més les podreu llegir dins d'aquest llibre. Este llibre és fàcil de llegir perquè té les lletres prou grans i el vocabulari és fàcil. Les il·lustracions són grans i boniques i el recomano entre 7 i 8 anys. Espero que us hagi agradat. Adeu! Dóna-li al like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per a no perdre cap notificació.